Centelles, la darrera zona humida de ciutat, evitar l'ampliació del Port Adriano i evitar el risc que suposa per la gent del Coll del Rabassa l'entrada del gasoducte per Espernatge. No volíem simplement un canvi polític a les institucions, volíem un canvi d'actitud. Creiem en unes institucions que protegeixen el territori, la cultura i la tradició que ens caracteritzen com a poble. No ens interessen unes institucions que vulguin quedar bé amb tothom. Com ells han dit, mai quedaran bé amb tots. El govern ha de ser per tots, però les urnes van castigar aquells que volien dur a terme aquests projectes endavant. Volen ser nou governants els propers castigats per les urnes? Poden estar tranquils, que d'aquí a 8 mesos hi ha eleccions i sabran pels resultats si van per bon camí. Des d'aquí els avisam que si segueixen per aquest camí no ens hi trobaran com a amics. Les Fontanelles i Port Adriano estan tocats de mort i Espernatge i Son Espases ens segueixen el camí. No volem decisions polítiques que quedin a mig camí. La política de voler protegir i construir no funciona.